La retallada de la jornada intensiva per als propers cursos ha estat un dels temes més polèmics durant aquest mes en els centres escolars. El professorat no està d'acord amb aquest nou canvi d'horari. Diuen que ja no es tracta de no poder recuperar les hores extres que fan durant l'any, sinó que hi ha raonaments molt justificables, com les altes temperatures que s'assoleixen a les aules i que aquestes hores també serveixen per acabar de tancar el curs, preparar el següent i organitzar les activitats d'estiu, entre d'altres coses. La jornada intensiva és una lluita que es va aconseguir fa molts anys, que en cap moment, és una compensació del que són les sortides i les colònies, tot i que durant anys s'ha anat compensant d'aquesta manera. Si contem les hores que realment fa un mestre dintre l'escola i fora, són moltes més i no són aquestes les que realment tanquen l'horari d'un mestre o que s'hagin de justificar. Qualsevol persona que vingui a les escoles de Cardedeu pot comprovar que és impossible fer classes durant el mes de juny dintre de les aules, que poden arribar fins i tot a 38-40 graus dins d'una aula. Llavors això està fora de normativa, és impossible fer classes així. Tenim nens que se'ns desmaien dins de les classes, tenen lipotímies per problemes de temperatura, i això és el que volem evitar. No volem evitar fer classes, ni molt menys, però sí que volem evitar tenir aquest tipus de temperatures dins d'aules. Com que tampoc tenim unes condicions d'altre tipus que puguin contrarrestar això, aquest és el motiu principal per al que no volem. Un altre dels temes que ha creat discussió en el sector és la retallada de plantilla que han d'assumir els centres en el proper curs. Refereix en el bon desenvolupament del centre i en l'atenció a la diversitat, que són unes directrius de les que ens venen del departament. S'ha proposat el fet de no fer sortides i colònies al curs vinent totes les escoles com a mesura de protesta. Entenem que és una mesura impopular, però totes les que fem els mestres, com que treballem de cara al públic, sempre són impopulars. Sempre tenim molt present el que són pares i alumnes, però hi ha un moment que d'alguna manera hem de poder dir el que pensem. I com a membre del funcionariat, tot el professorat de les escoles públiques de Cardedeu veuran com el seu sou es retalla en un 5%. Aquesta mesura no els agrada, però l'han acceptat sense inconvenients. A ningú li agrada perdre diners, no? Perquè en aquest cas el que estem fent és, a l'haver-hi reduccions, s'està perdent diners, però considerem que és un moment en el que tothom està perdent i, per tant, tot i que no ens agrada, es pot arribar a entendre, i la veritat és que la gent ho ha acceptat, tenint en compte que és una qüestió provisional i que cal a tot arreu. Llavors, no hi ha excessives queixes al respecte, i la nostra intenció, si no fos per al canvi de la intensiva, era continuar fent exactament el mateix, tot i que el sou estigui reduït.